Com a forma de cluenda, a més d'agrair la presència de tanta gent i abans que ens quedem sols per, per acomiadar-nos, eh, us volíem explicar que el programa de prevenció i mediació comunitària pues, eh, ja aviat farà 12 anyets. Eh, si convertíssim els mesos en minuts, podríem dir que estem a dos quarts i cinc de fer els 12 anys. Llavors, uh, eh, que és molt difícil dir l'hora en català, eh? imagineu-vos el temps, eh? calcular-lo. El que només us volíem explicar és que estem amb molta energia i tenim moltes ganes de tirar endavant i de continuar treballant de la manera que ho estem fent des de fa tot aquests temps. I penseu que en el que va d'any ens han entrat set municipis nous Set municipis que són de totes les demarcacions territorials, Terres d'Ebre, Tarragona, Lleida, Girona, Barcelona, a més dels 7-8 municipis que ja portàvem i a més també ens estan entrant demandes molt puntuals de situacions molt concretes que, que, que anem a assessorar ja sigui un, una escola o ja sigui eh, un ajuntament per un cas d'una família concreta no? o sigui, s'estan diversificant també les demandes Dit això, no tampoc volem deixar de banda un pilar d'aquest programa de prevenció, que és la formació. Sense la formació en el programa de prevenció no hauríem caminat i no hauríem recorregut el camí que hem fet, perquè si no anem en els municipis a donar eines, a mostrar altres mirades, altres maneres de fer i d'entomar una mica aquestes situacions complexes que a vegades presenten els nostres infants i joves, suposo que tampoc hauríem arribat fins aquí. I també hi estan aquestes jornades que organitzem que com bé deia Mireia al principi quan va inaugurar aquesta jornada amb la nostra directora general, Mireia deia que hi ha aquesta jornada que també en farem una altra en el mes de novembre que es farà a Tarragona i que ja us podeu apuntar les dates per si us interessa, serà sobre migració i cohesió social al camp de Tarragona i serà el dia 9 de novembre de 2016. Tot això és el que continuarem fent, adaptant les metodologies i si podem fer com diu el, el José Ramón Ubieto, inventant de nous, de noves però no sols. Les farem amb vosaltres i les farem amb tots aquests municipis que ens facin la demanda i ens, ens hi posarem i ens arremangarem. Dit això, també hi ha novetats en el programa que Roberto us explicarà abans que la nostra responsable, la Montse Sima, també us digui unes paraules i ja acabem amb aquest espai. Gràcies. La novetat, el diferent que farem aquest any és que hem creat una COP, una comunitat de pràctiques amb representants de diferents municipis. No és la primera vegada que ho fem, ho vam fer jo diria que entre el 2010 i el 2013 evolucionant des de la reparació de danys, la mediació comunitària i la diàleg com a eina aquí hi ha companys que ja hi van participar i que va sortir en un dels llibres que citava la Mireia, la de escenaris del diàleg, va ser una experiència interessant ara la, la repetim el que passa és que la volem fer bastant més àmplia bastant més potent, bastant més aprofundida perquè pensem que disposem de molta gent en molts municipis amb molta empenta i amb molta capacitat. Vull dir, i fins i tot estem veient en aquests moments amb el treball que estem fent que podem anar inclús més enllà del que havíem iniciat hem juntat, el tema serà al voltant de construir una eina, de construir una manera d'intervenir al voltant de la gestió de l'anàlisi dels conflictes, però a més a més volem donar eines a determinats professionals que representin alguns municipis perquè després el treball que nosaltres estem fent amb ells el puguin portar a la pràctica ells i que tinguin eines per dinamitzar ells els grups i tirar endavant això i continuar amb el programa. Hi ha 14 municipis de tot Catalunya, des de les Terres de l'Ebre fins a dalt de tot de Girona, a Lleida i a la província de Barcelona, no els vull de tots, i quatre consells comarcals. I estem treballant des del mes de març d'aquest any, vam tenir un mes d'abril molt intens unificant criteris, treballant i construint eh, ideologia pròpia i ara ens anirem veient cada dos mesos per anar treballant al voltant de la realitat, de casos reals, de situacions que es viuen cada dia per donar-li resposta i treballar-ho de forma col·laborativa. Tot això es presentarà, si l'Anna us citava la, la jornada del 9 de novembre, que ja esteu convocats a Tarragona, esteu convocats també el 17 de novembre, però del 2017. I en aquest cas aquí, que és on presentarem tot aquest treball fet després d'un any i mig i que suposem, esperem que sí, estigui fins i tot recollit en un llibre que també el podreu tenir. Molt bé, doncs ara sí que ja arribem al final, eh? Abans de, de res, donar les gràcies als, als ponents, al ponent en Ramon Ovieto, el, el ponent de la, de la ponència, i els quatre que han participat a la taula rodona. Felicitat a tots. Donar les gràcies per la vostra fidelitat en alguns que fa potser 10 o 2 anys que ens veiem cada vegada aquí, jo des d'aquí dalt ara veig algunes cares que hi ha gent que, que són reincidents, que diríem nosaltres des del nostre àmbit, eh? que cada any, any a any els, els, venem, els veiem aquí i que ens van seguint. Com, com ja sabeu, aquest és un programa de, de prevenció, eh, està eh, sota el paraigües del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, si sí, i el servei de mediació assessorament tècnic. A través dels equips tècnics s'empara en la llei 5-2000. La llei 5-2000 no parla res de prevenció de la delinqüència juvenil, però sí que ja fa gairebé dos anys i no sé quants minuts i dies que explicava l'Anna eh, que vam dir per què no. Ens demanaven, hi havia ajuntaments, hi havia fins i, bueno, que ens anaven demanant el suport i llavors des de l'expertesa de, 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 de mediació de, tant el Robert com l'Anna són experts i hi han treballat molt en l'àmbit de la mediació o hem actuat com a mediadors dins del servei doncs, i en aquell moment també el José de Pena doncs, vam començar a elaborar aquest programa que no ha parat de d'anar-se ampliant, diversificant, movent-se i segueix estant viu. Ja us he dit les novetats per aquest any, l'any passat les novetats van ser un altre, és un programa viu. És un programa viu igualment com la societat i com la societat que teniu cadascun als vostres municipis o a les vostres escoles, eh, allà on sigui. Perquè anem, tot i que els sentiments i els valors i tot això és molt bàsic de la condició humana, però sí que les formes socials, culturals, amb immigracions anades i vingudes, doncs van canviant. I amb aquest panorama canviant i tot això, aquest programa cada any es va com canviant de vestit i es va, es va adaptant. Es va primant, es va engreixant, depèn de la quantitat de demandes que, que tenim i del tipus d'intervenció de, de que, que hem de fer. Uh, aquest programa és, es anirà, és, està viu i seguirà sent. Seguirà sent perquè és voluntat i poden, hi ha hagut molts canvis polítics eh, que, eh, des de fa dos anys i això, però sempre ha estat bon vist i sempre ha estat molt ben valorat tant per part dels polítics, parlo del Departament de Justícia, com per part dels municipis i dels polítics dels municipis. O sigui que, i a més a més, hi creiem fermament en la prevenció, tant és així que aquest any hem elaborat, eh, que ja fa cinc anys en vam fer un, però com un full de ruta que entra de ple en fer actuacions dintre el servei, tot i que, repeteixo, no és obligatori de fer actuacions de caire preventiu. I entra de ple aquest programa de prevenció i mediació comunitària. O sigui que res més, no us vull entretindre més. I amb aquest món, només acabar amb una frase del molt admirat d'Aldo Morrone, un gran mediador, que en eh, amb aquest món canviant que deia jo, diu, quan et planteges algun problema i dius, no sé, no sé què haig de fer, diu, en aquest moment s'obre un món de portes, un nou món de portes. Per tant, en aquest moment tot és possible. O sigui que amb aquest programa, amb els programes que vosaltres desenvolupeu, allà on estigueu treballant i això, per favor, quan torni a sortir la paraula violència, quan torni a sortir la paraula crueltat que ha sortit avui, penseu que darrere hi ha una persona que pateix i pateix molt i són joves que pateixen i que si algú ha patit això que algú ho ha dit sabeu el pa que s'hi dona per tant cadascú des del seu àmbit des del seu lloc de treball procureu, hem de procurar tots que no hi hagi gent que passi per aquest patiment una abraçada i fins l'any que ve